La directora d'aleshores, la Maite, va trucar a l'Institut de Teatre i va dir necessito un professor de teatre perquè volia fer extraescolar de teatre, perquè nosaltres a l'Escola Musica sempre hem cregut molt amb el teatre i la part educativa del teatre, en molts aspectes. I aleshores, doncs ja això ho demostra, fa 30 anys ho demostra, i aleshores li van enviar la Lídia, a l'INUESA. Li van dir, tinc una alumna, que és molt bona, i que és mestra, a més, ho farà molt bé. I aleshores li van enviar la Lídia, i des d'aleshores hem tingut sempre la Lídia, o com a mestra de teatre, o com a directora després de les Lligats. De fet, jo quan explico l'escola, dic l'extraescolar i l'extraescolar estrelles del teatre. Per nosaltres és el teatre. Sempre dic això, i està posada a la llista la primera, I de fet tenim 7 grups, i és poc raro des d'I5 fins a 6è. Van qüestionar el fet, les famílies del teatre i per què el teatre, i vam haver d'explicar el per què i què es treballava a cada edat. Un alumne nou i no ha fet teatre, es nota brutal. No té domini de l'espai, de l'expressió oral. S'expressen molt millor davant del grup classe o en el moment quan parlen de sentiments, en el moment de la gestió de conflicte, també se saben expressar molt millor. I senten, se saben posar més també l'empatia. Trobo que se saben posar més en el lloc de l'altre, i això mica en mica. O sigui, el domini de l'escena o de l'espai el tenen. Mostres de teatre, les que m'agraden més són I5 el primer any, perquè hi veus aquella il·lusió, i després el de 6è. I quan fan un musical a 6è és la bomba. I recordo aquest nen que ara canta òpera al Liceu, que és el Jan Anton. Va fer un allà, vestit de soldat o de no sé què, doncs això. Molt ràpid, bé, era cantant, era un crac, no? I després jo volia dir, que no sé si m'ho preguntaràs, és que el que teniu les Lligats és que teniu vocació i sou professionals, i això junt és la bomba. El tracte del grup, després també s'ha establert una dinàmica que ells pregunten i dius, escolta, aquest alumne què li passa, o el contacte també és molt important entre professors. Aquesta coordinació és fonamental, no sortiria tan bon teatre sense la comunicació i no creixerien tant els alumnes sense nosaltres parlar amb els mestres de teatre.